Hola, gallegistes! Avui m'acompanya al canal Paraula d'en Misha l'artista Júlia Rogau. Bon dia, Júlia. Hola, bon dia. Et presento i ens llancem de cap a l'entrevista. La Júlia Rogau va finalitzar els seus estudis d'art gràfic a l'escola Josso, on va participar al fanzine Rem i va realitzar dibuixos en viu dels artistes del Primavera Sound durant les seves actuacions. El 2023 va obtenir una menció especial al concurs de còmics Ciutat de Cornellà, les pàgines del qual van ser el punt de partida per la història en què va participar i guanyar el Premi Carnet Jove de Còmic, El misteri de Legió de Rosada. Júlia, enhorabona, això primer de tot, Gràcies. perquè has tingut l'honor de ser la guanyadora del primer Premi Carnet Jove de Còmic que organitza Norma Editorial junt a l'Agència Catalana de la Joventut. El teu còmic està protagonitzat per un trio d'amics que busquen aventures i acaben intentant salvar el seu poble d'una amenaça insospitada. Però, en primer lloc, què ha suposat per a tu rebre el premi? Doncs bé, el que va ser com una manera de donar-me impuls dins de la indústria del còmic, que sense aquesta beca doncs, igual hagués tardat molt més, i també doncs, m'ha donat la confiança que sóc capaç de treballar en un projecte tan llarg i tenir un resultat doncs, que estic orgullosa, no? Ara ho comentaves, quant de temps has trigat a acabar el misteri de la Legió de Rosada? Doncs vaig començar més o menys per l'abril, que em vaig posar en contacte ja amb l'editora Carla Cortés, i vaig trigar una mica entre 8 mesos, 9 mesos, i sí, i el procés, doncs, el que vaig fer primer va ser el guió, junt amb l'editora, a la vegada que feia l'storyboard, que és com un esbós del que és la composició de les pàgines, i la veritat és que vaig ser molt donada, vaig fer tot pas per pas per no fer-me un embolic, perquè és el primer cop que feia un projecte tan llarg i no volia doncs, atabalar-me. I doncs això vaig fer l'story, després la tinta, el color, doncs tot molt, molt progressiu. Clar, perquè per qui no ho conegui, normalment els premis de còmic el que s'envia són doncs, unes primeres pàgines, no? Una mica de concepte de com serà aquest còmic i el premi el que et permet és poder-lo desenvolupar, oi? Sí, exactament. Sí, vaig enviar 4 pàgines a color, com si fossin les finals, i una sinopsi amb la història, no?, de principi a fi, i també doncs, una presentació dels personatges, una mica de doncs, els dissenys i la personalitat. I això va ser doncs, el que em va seleccionar. Doncs anem a parlar dels personatges. Aquesta història d'un grup d'amics ens parla del poder del treball en equip, de l'amistat, de la importància de no aferrar-nos a les ferides del passat, perquè parlant la gent s'entén i de vegades sembla que ho hem provat tot menys això a l'hora de resoldre conflictes. Com definiries tu el còmic? Doncs jo el que vaig intentar és, doncs des de els records que jo tenia de la meva infància, no? De tenir molta imaginació i de jugar molt a doncs crear totes aquestes històries, volia crear doncs això, un personatge amb el que em sentís identificada i a la vegada doncs, parlar també de la gestió d'emocions, la ira, no? La rancúnia, que són tan difícils de processar quan ets petit. I doncs, amb tot això també jugar amb la màgia, no? I les granotes, que és com l'aspecte més divertit, que igual doncs, ajuda a treure els nens, no? Sí, justament ara ho deies, no? Que a l'hora de fer un còmic, però també de fer una novel·la, no? Hi ha com un treball previ molt important, disseny de personatges, dels escenaris, del món, i estic segura que tens molts esbossos i idees que finalment no han arribat al producte final, no? Sí, la veritat és que s'ha de treballar molt. A vegades, jo la veritat és que no soc de les que fa molta exploració al principi. M'agrada, sí que vaig fer doncs, una prova de dissenys, però em vaig capficar doncs, amb
amb un disseny que fos no molt complicat, perquè volia doncs, explorar sobretot l'estil, perquè aquest projecte és com dels primers, o per no dir el primer amb el que he treballat, i sobretot volia doncs, explorar l'estil, no? La manera en la que estan pintades les pàgines. Tenia com ganes de treballar amb això i doncs, disfrutar una mica amb el procés de dibuix. De fet, el jurat va destacar la composició de la pàgina i també van dir un ús del color i tractament del dibuix insòlit per una autora novella, estic citant les seves paraules textuals, i més propi d'anys d'experiència professional. Tu dius que l'animació i els videojocs han tingut una gran influència en la teva obra, oi? Sí, jo crec que almenys jo m'ajuda molt tota la meva experiència d'haver vist doncs, moltes sèries d'animació, pel·lis, no? A l'hora de narrar. Doncs que jo crec que tinc una manera d'imaginar la composició de la pàgina que des d'una primera instància és animada, no? I després intento doncs, plasmar-ho en el sistema narratiu del còmic. Però sí, sento que tinc molts referents de l'animació i ara estic com intentant obrir-me també al còmic perquè sento que em falta doncs, aquest coneixement, no? De quantes més coses tens al cervell, no? A l'hora de crear, doncs millor. Ara parlaves també estàvem parlant dels personatges. Quan et preguntava també pels esbossos o per si t'han quedat coses al tinter, era perquè recordo que quan ens vam conèixer la Setmana del Llibre en Català i em vas poder signar el llibre, em deies, et faré aquesta granoteta perquè és una de les meves preferides. I de la manera en què parlaves d'ella, semblava que tu ja dintre del teu cap tinguessis tota la història d'aquesta granoteta i t'haguessis quedat, no? Sí, bueno, és que molta gent em pregunta si és que tinc alguna fixació amb les granotes, però realment tampoc va ser molt... no és una cosa que porto tota la vida, no? Simplement m'agrada molt a l'hora de sintetitzar doncs, humans, no? I animals. Hi ha certs animals que a l'hora de treballar-los doncs, és més divertit, no? I m'agradava molt la forma en la que l'estil doncs, pot jugar amb les formes i és molt... La granota és com un animal que t'ajuda molt a crear com un resultat molt, molt vistós. I no sé, m'acabo... Hi ha vegades que m'agraden més els personatges secundaris, no? que els principals. Clar, perquè tu mateixa ho has avançat, no? Tenim els protagonistes, que són aquest grup d'amics, de nens, i després tenim aquestes granotetes parlants, que són com l'element sobrenatural de la història. En el teu cas, tu ja ho acabes de dir una mica, no? Que a vegades tens debilitat pels personatges secundaris, però quin és el teu preferit, o els teus preferits? Doncs, les granotes, tota la granota anciana, no? Que té tanta personalitat i en la que et vaig dibuixar, que és com una granota que no parla, és com simplement un ésser allà que acompanya a la líder del grup de granotes i no sé, sí, té com un sentiment com que dona ganes d'estimar-lo, no? Sí. Sí, n'hi ha que són entranyables, n'hi ha d'altres que Déu-n'hi-do que deixa-les anar perquè no totes són pacifistes. No. I jo voldria saber, t'has quedat amb ganes de seguir treballant en aquest món sobrenatural de les granotes? Perquè la veritat és que deixes la porta oberta perquè hi sembla que hi hagi tota una civilització de granotes per explorar. Sí, seria divertit, però la veritat és que soc d'una manera que m'agrada molt doncs, canviar amb els projectes que faig intento doncs, explorar coses que no he fet abans o de l'estil com el color o els personatges. Llavors, clar, jo si pogués, doncs igual sí que seguiria fent històries amb aquests personatges, però crec que estic en un moment que estic començant i necessito com explorar al màxim i provar tot el que tingui a l'abast per igual en algun moment decidir-me o seguir fent tot el que em vingui al cap. Clar,
Tu com definiries l'evolució del teu estil? És a dir, quan vas començar a dibuixar i què t'agradava dibuixar llavors? Com creus que ha anat evolucionant el teu estil? Doncs abans de... les meves germanes sempre... Tinc 2 germanes grans i sempre han vist molt anime, no? I he llegit molt manga i, clar, això me'n transmet a mi. I els meus primers referents, no, que dibuixava quan era petita, era sèries, no? Manga o d'anime. I també, el que deia, no? Els videojocs. Tots aquests referents és el que vaig començar a copiar, que és com comença tothom, no? Copiant personatges. I jo vaig seguir dibuixant, fins que era una cosa recurrent i vaig sentir que a l'hora d'escollir què volia estudiar, no tenia clar, la veritat és que no tenia clar què fer, no era com, vull fer còmic, simplement volia treballar dins del que era la indústria de l'art i per això vaig entrar a la JOSO, que és com una escola que ensenya una mica de tot i em va ajudar a veure tot el que existeix i vaig començar pel còmic però res em diu que no pugui provar altres coses, no? Com per exemple, què t'agradaria provar si tinguessis el temps i els recursos? No, ara que estic en projectes de còmic, però sí que m'agradaria provar tot el que és el món del llibre d'àlbum il·lustrat. Jo abans d'anar a la JOSO vaig estar un any a l'Escola de la Dona, que tenen un taller d'il·lustració, que està molt bé i em va ajudar també a començar a provar noves tècniques. I la veritat és que ho vaig deixar de costat i m'agradaria retrobar-me en tot el que és la il·lustració i provar a fer un projecte d'àlbum il·lustrat, a veure què tal, la veritat. I l'animació, no? Tinc tantes coses per fer que no dona la base. Que xulo. I parlant de l'evolució del teu estil, com creus que ha canviat sobretot? Quan vaig començar a la JOSO vaig intentar començar des del que és l'estilització realista, no? Intentar plasmar exactament el que veus i a poc, amb els diferents professors que vaig tenir, fins a quart em vaig adonar que realment estava allunyant-me del que a mi m'agradava, no? I vaig tenir el Segar Forní és el professor de dibuix, i em va ajudar molt perquè em va fer veure que realment el que a mi jo havia d'explorar l'estil que jo em sentís més identificada. Llavors vaig començar a treballar sintetitzant més les formes, no? Formes més simples, més orgàniques, i a poc he anat evolucionant el que és ara. Però és el que dic, jo crec que soc d'una manera que igual d'aquí 5 anys no s'assembla res, no? El que faig ara. Sí, jo crec que això els hi passa a tots els artistes. Amb tothom amb qui he parlat m'ho han dit. També vaig entrevistar una vegada a Sebastià Serra, que també és il·lustrador i fa àlbums il·lustrats, i em deia és que al final l'estil és una cosa viva que es va transformant i va canviant. Sí. Perquè vas també coneixent nous referents i nous artistes i això vas augmentant el coneixement i el que t'agrada. I precisament, ara que ho has mencionat, quins diries que són els teus referents en quant a art, dibuix? També han anat canviant? Com parlava de l'animació, no? Quan vaig començar a estudiar, vaig començar també a investigar quins eren els artistes que estaven darrere de sèries que m'agraden molt, com Hora d'Aventures, no? O Steven Universe. Vaig descobrir artistes com Rebecca Sugar, no? O Tom Herpich, que tenen coses al seu estil que m'agraden molt a l'hora de com gesticulen els cossos, no? I l'estil. I també vaig al còmic a l'Enrique Fernández, que si no m'equivoco és d'Hospitalet també. És un autor de còmic que admiro molt i tant de bo aconseguís fer alguna cosa semblant al que fa ell, perquè tant el color com les històries i l'estil em semblen, no sé, m'agraden molt i intento virar cap allà. No sé, tinc com
moltes coses al cap i intento, doncs, això, intentar plasmar el que m'agrada amb el que faig. Quan hem començat, m'has fet un resum, no?, de tot el procés que va suposar fer el còmic. Clar, és que hi ha moltes etapes per les quals es van passant i per qui no les conegui, quines són i quina és la tècnica o en què consisteix, diguéssim, cada part del procés? Vale. Doncs, jo vaig començar amb el guió que vaig presentar al curs, no? I vaig seguir escrivint el que són els actes, no? De principi a fi, però arriba un moment en el que has de detallar més, doncs, les escenes. I hi ha gent que li va millor escriure exactament el que s'imagina, però per mi jo vaig necessitar fer l'story. Llavors, a mesura que anava fent l'story, anava creant les escenes i anava, doncs, modificant. I una vegada tenia l'esbós, vaig començar a escriure els diàlegs, no?, entre personatges, i un cop tenia tot l'esbós i tots els diàlegs, vaig començar a dibuixar de manera més detallada, no?, el que es diu el llapis, que és el que serveix a l'hora d'entintar, perquè ja tens com tot el dibuix acabat, no?, amb tots els detalls que necessites a l'hora de, doncs, fer la tinta final, que simplement, doncs, és una cosa molt automàtica. I després passes al color, que el color, doncs, la majoria de gent comença fent els flats, que es diu, és com delimitant les formes amb colors, perquè a l'hora de, jo almenys que pinto amb digital, doncs accelera molt més el procés. Llavors ja comences, doncs, a fer les textures, no?, el renderejar, que es diu, i quan acabes de fer això, doncs ja passes a la maquetació, a posar de forma bonica, no?, les bafarades, no?, i tot el que és el disseny final. I això, doncs, són 9 mesos, tots els dies, sí. Déu-n'hi-do. I quina és la teva part preferida del procés? Doncs seria pintar, o sigui, la part del final del color, perquè ja has pensat tot, ja no has de... Sí que has de pensar a l'hora de fer la paleta, però ja no et queda tanta... no has d'utilitzar tant el cervell, no? És més com disfrutar i fer detalls, i jo, la veritat és que és on disfruto més. La part en la que menys disfruto és a l'hora de fer el guió, perquè moltes vegades, doncs, tens por de que no estigui bé, no?, de que no s'entengui, i costa, la veritat és que arribar a una història final, i bueno, sempre et queden... Ara estic contenta amb el resultat, però sempre et queden com, pues això hauria fet diferent, no?, o hauria d'haver millorat aquella part. Però bueno, en total, doncs, és un treball que has fet i et serveix d'aprenentatge pels següents. Oh, i tant, oh, i tant. Benvinguda al Club de les Perfeccionistes. Sí, jo crec que tots els artistes tenim la malaltia aquesta del perfeccionisme. I és molt dur, sí. Molt bé, molt bé. És curiós que m'hagis dit que el que més t'agrada és dibuixar, perquè, no sé, potser ho tinc mal entès, però sí que hi ha molts artistes que, sobretot quan tenen molt volum de feina, acaben delegant tot el que és colorir, no?, el dibuix. Sí, jo crec que és depenent de quin és el punt del procés que tu poses més de la teva part, no? Perquè igual hi ha gent que treballa molt més la tinta i fa molta més trama, no?, o negra, opaca, i llavors per ell el color igual és una cosa, doncs, més secundària. Però jo, com almenys en aquest projecte vaig intentar, doncs, que semblés un color tradicional, no?, com guaix, amb molt de llapis de color, doncs és la part que més em va agradar, perquè vaig poder, doncs, explotar més el que jo tenia al cap. Realment és el que destaca més del còmic. Vull dir, tu passes la pàgina i passes d'una paleta de morat molt intensos a una de verds molt llampants, no? I cada pàgina és una sorpresa, el color. Sí
Sí. I tu mateixa ho has dit que tu treballes en digital, però sempre ha sigut així? Sempre t'ha agradat treballar en digital o ho vas fer en algun moment al camp? Doncs, quan estava començant a adonar-me de que volia treballar, almenys intentar treballar d'això, dibuixava molt a llibretes. Estava sempre a l'escola amb la meva llibreta, no? Me l'emportava a tot arreu i omplia moltes llibretes, però un cop vaig començar a la JOSO, no? Tenia tant volum de treball que vaig acabar... A més que volia aprendre, no? A utilitzar l'eina i vaig acabar acostumant-me al digital. Però ara que al meu treball intento recrear totes aquestes textures que té el tradicional, doncs m'agradaria provar fer-ho almenys un projecte tot en tradicional, per veure una mica l'experiència i si sóc capaç de seguir el ritme a l'hora que pinto tradicional. Clar, és que al final tot té pros i contres, tant el tradicional com el digital. I justament vam tenir també aquest debat amb una altra artista que es diu Ana Vaquero, que ella també treballa molt en digital, i deia, sempre hi ha com aquesta veueta que et diu no ets prou artista perquè treballes en digital, però ostres, prou d'això, ets igual d'artista. Sí, hi ha molta gent que com és una facilitat, doncs, que té part de raó, o sigui, no té raó, no? Però sí que el tradicional té com un encant de que a l'hora de fer la tinta, per exemple, quan vaig fer el fanzine de REM, vaig fer-ho en tradicional perquè ho volia provar. I la veritat és que va ser més ràpid que fer-ho en digital perquè tu tens el llapis, no? I a l'hora d'entintar només tens una oportunitat. Llavors, quedi com quedi, et concentres més i el resultat queda com està i llavors no repasses tant. I a més, el marge d'error fa que tingui com aquell encant de que s'ha fet a mà, no? I hi ha vegades que el digital doncs, perd aquesta essència, però segueix sent el mateix treball i és simplement que és diferent, jo crec. Molt d'acord. Doncs, Júlia, per anar acabant, dos últimes preguntes. Una la vam tractar també a la Setmana del Llibre en Català i era quan us vaig llançar aquesta pregunta a la taula rodona que vam fer de còmic, de quilòmetre zero, i era què en penseu de la salut del còmic en català ara mateix? Està passant per un bon moment? Què és el que trobes a faltar? Doncs jo crec que existeixin beques com aquesta, no, del Carnet Jove, que dona oportunitats a artistes que no tenen res publicat, no? Que són novels o no, i faciliten aquesta entrada a la indústria, doncs és bona, em sembla una molt bona iniciativa, però també dona a veure que fa falta aquesta beca perquè encara hi ha una manca de que costa treure els llibres, els còmics en català, com que és una cosa secundària, que primer són en castellà i després si això no, pues acabes fent-ho en català, però jo crec que doncs, igual falten més traduccions i donar més, que existeixin més beques d'aquest tipus perquè acabi doncs, tenint una millor com relació, no? O salut, jo crec. I què trobes a faltar ara mateix? Quins gèneres o quin tipus de trames t'agradaria llegir també en català? És que jo llegeixo un tipus de còmic que jo sí que estic intentant obrir-me una mica més, però sempre acabo amb el tipus d'històries com les de d'aventures, no? Que són molt gamberres i amb aquest humor absurd i que semblen que són infantils, però realment són adults. I sí que a França veig que existeix molt aquest gènere, però igual fa falta més, que sí, segurament existeix, no? Però falta això, donar més oportunitats a gent de la meva generació que també té aquests referents i que jo personalment em sento com identificada i m'agradaria veure més històries d'aquest tipus. Sí, en general és veritat, no? Que hi hagi molta diversitat
com... Sí, o sigui, el màxim possible, sí. Certament. I ara sí, per últim, un consell que creguis que és molt important, que voldries llançar a joves artistes com tu. Doncs... O dient-ho d'una altra manera, quin consell et llançaries o et diries a la Júlia de fa uns anys quan estava començant? Què li diries, si poguessis? Doncs jo crec que el que ajuda més és el que em va passar a mi, no? Que em vaig guiar amb el que era el normatiu i s'hauria d'explorar el màxim d'artistes possibles, no? De llegir molt i explorar moltes biblioteques per trobar realment el que t'agrada i tu crear el teu propi estil, no? Però que no és una cosa que trobes de seguida, sinó que necessites doncs, un procés i d'això, consumir molts llibres i molts còmics per crear millor contingut. I sobretot a mi em passa molt, i li passa jo crec que a tots els artistes, que no et creus, no costa molt creure que el que fas doncs, té un valor independent del que la resta et diu, no? I sense aquest valor que tu et dones doncs, és molt difícil avançar. Tinc molts companys que els hi costa molt dibuixar, no? I seguir intentant-ho perquè com reben molt de rebuig, doncs senten que ja el seu treball no val res i s'ha d'intentar doncs, mantenir-se segur de si mateix. Ostres, sí, molt bons consells, que de fet es poden aplicar a moltes àrees. Sí, no? Certament, de no tenir por a explorar, a sortir de l'establert, a treballar en el teu estil, a saber que, com que és una cosa, com hem dit, que evoluciona constantment, no desanimar-nos, perquè és una evolució constant, i creure-t'ho, confiar en tu mateix. Això sempre és molt important. Doncs, Júlia, confio en que aquest sigui l'inici, el misteri de la Joia Rosada sigui l'inici de moltes més obres, ja siguin còmics, àlbums il·lustrats o el que vingui. Exacte. I et desitjo molts i molts èxits. De veritat, enhorabona. Moltes gràcies. Fins a la propera. Adéu!